comenceu a grillar, comenceu a brotar i tragueu aquelles dos primeres fulletes d'un futur arbre. I allí esteu tendres, insignificants, verds, amb tan mala sort que apareix una manada de talps per el camp que comencen a menjar-se tots els brots que han nascut. Es mengen a tots els vostres companys que teniu al costat un a un. Van rossegant-los. Nyam, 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 nyam. Un gran talp gegant s'arriba a vosaltres, però teniu la sort de que ja està prou fart i se'n va al seu camp. Comenceu a créixer i a créixer. La vostra escorça cada vegada és més dura. Vos convertiu en un arbre xicotet al que li creixen les rames. I creixeu, i creixeu, i creixeu, i se feu grans. I per primera vegada a les vostres rames comencen a brotar fulles i floretes. Les vostres flors són pol·linitzades per les flors dels arbres del costat. I comenceu a tindre els vostres propis fills. Ara ja sou un arbre gran, han passat molts anys. I en aquesta tardor, les vostres rames estan plenes de taronges. Tan plenes, tan plenes, tan plenes, que com a arbre vell ja vos pesen les rames que comencen a caure cap a baix. Però vosaltres esteu feliços de veure que d'aquell pinyolet insignificant que éreu s'hau transformat en este gran arbre.